Risc d'incendi i canvi climàtic són dos conceptes que van lligats. Va vinculat amb una mica doncs, amb la temperatura, no? I la temperatura i l'estat de la vegetació. Una vegetació que fins ara doncs, ha estat adaptada a un clima doncs, humit, val? I que la tendència és que aquesta humitat vagi doncs, reduint-se i aquesta vegetació doncs, cada cop estigui més disponible. Això vol dir que? Això vol dir que la Garrotxa i el Ripollès, que no han sigut comarques vinculades amb els incendis, doncs comencin a entrar dintre aquesta situació doncs, de risc, que no només podem trobar-nos a l'estiu, sinó que podem trobar la resta de l'any. Amb aquesta reflexió, el cap de la Regió d'Emergències de Girona, l'olotí Jordi Martín, deixa molt clar que les condicions meteorològiques estan canviant. Amb elles també canvien els paradigmes, el nivell de risc i les condicions a tenir en compte en segons quin territori. Al nostre país, dos de les comarques que més notaran els canvis meteorològics en els propers anys seran la Garrotxa i el Ripollès, protegides fins ara per una humitat que anirà a la baixa amb el canvi de temperatures. Una alta Garrotxa que és inaccessible, que tenim poques oportunitats per poder treballar, que hi ha una massa contínua de vegetació, i això fa que hàgim de començar ja a posar el punt de mira també doncs, aquesta gestió no només del risc i de les emergències per part de bombers, sinó que també per part de població pel fet de l'autoprotecció. A tot això se li sumen les noves circumstàncies del model de societat on vivim. Cada vegada hi ha menys gent que viu als espais naturals i, per tant, menys terrenys treballats i menys zones estratègiques en cas d'incendi. Nosaltres ens hem de ben equipar, tenir vehicles operatius, tenir el màxim personal entrenat, però també hem de fer aquesta consciència a la població que també doncs, depèn d'ell. Per una banda, doncs, això que comentaves, de la gent ha marxat de viure dels boscos, i això fa que aquelles parcel·lacions, aquelles oportunitats que teníem doncs, de camps treballats, camps que podien anar allà i fer alguna maniobra, això ja no hi és. De fet, la gent ha tornat a viure aquest medi natural amb urbanitzacions que el que demanem és que hi hagi la franja de protecció, per tant, que tinguin protecció. I per l'altra banda, també la presència de gent al territori fa que hi hagi doncs, possibilitat d'ignició. Les negligències, la mà de l'home, l'increment de persones a l'espai natural amb el lleure com a objectiu i la reducció d'habitants en aquests espais se sumen, doncs, al canvi meteorològic que s'està evidenciant en els darrers anys. Els hiverns ja no són del tot hiverns, les estacions s'ajunten i a l'estiu pugen les temperatures i baixa la humitat a nivells que l'espai natural no pot assumir.